¿Estás nerviós? ¿Estás nerviós? Deixem que l'aire entri al nas i el traiem per la boca. Molt bé. Hi ha algú que xiula, però no passa. Podem posar la màscara i al costat? Ara, no? És que com que no us veia, dic... Sempre que... Molt bé! Quina activitat frenètica! Si tu, si tu,
difícil. Deixa eu pegar. Thank you.
probabilitats de l'infinit. I hem estat des de 43 minuts i 31 segons. Fins a 50 milions de segons, que són molt segons. Hem viscut aventures amb grans alquimistes, pirates amb botí. I fins i tot alguns botí. Hem sentit el crit de la terra. Hem tingut assemblees profans. Però també a burros. Hem sentit el silenci com passa l'any. I la balada. Maria Paz Carreteu i Mireia Santana. Pau Casals Gràcia, de Barcelona, amb Montserrat Faulí i Esther Nicolàs.